Olímpic de Lió, que anirà emparellat als vuitens de final amb el Barça. Vamos! Olímpic, nen. Està bé, no? Està bastant bé, no? Vull dir, dintre de tot. Està bé, està bé. L'Espanyol no surt per això. No sé. Espanyol se'ns han deixat, potser sortirem demà. Sí, perilla. Ja que portem uns dies fluixets, Sí, serà això. sembla que devem sortir demà. Tu, què? Ja està, no? Va, comencem. Hola, què tal? Benvinguts a una nova tertúlia entre rivals, aquí al Bar Tucci de Berga. Avui parlarem de futbol i d'una de les grans notícies de moment del que portem de temporada, que és el Club Esportiu Berga, que aquesta temporada està sol com a equip de la comarca de segona catalana, però ho fa amb una grandíssima actuació, que és com a líder provisional, diríem, d'aquesta segona catalana. I per parlar-ne tenim el seu capità avui aquí, Jordi? Encantat. Jordi Torner aquí parlant amb nosaltres avui, com sempre també hi és l'Aleix, que està seguint l'equip durant tota la temporada, i això, parlarem una mica de la situació de l'equip. Partit contra el Parets aquesta setmana, era un partit amb un rival, podríem dir, directe, amb un rival de la part alta, i vau guanyar. Com vas veure el partit? Bueno, el partit contra el Parets va ser un partit quasi idèntic dels dos anteriors de la temporada passada. És un equip molt dur, físicament molt fort, i amb una mitjana d'altura de 1,80 m llarg, 1,90 m, i sabíem que era un partit que qui no fes errades tenia el 95% de possibilitats de guanyar, i que els gols es decidirien amb pilota parada, una errada del rival, igual que els de l'any passat. Tu vas veure l'Aleix, el partit? Sí, no, és el que diu. Si algun equip mereixia guanyar va ser el Berga, però és això, va estar bastant anivellat el partit, vull dir, dos equips que més o menys proposen o juguen al mateix, una mica, i bueno, la part positiva és això, que aquest any, aquests partits anivellats, us estan anant de cara, que potser altres, jo que sé, la temporada passada potser va haver un tram que no va passar, i aquest any és això, no? No sé si té la sort del campió, però... Bueno, no sé, ojalà que sigui la sort del campió, però sí, ja dic, l'any passat va ser dos partits idèntics, dos errades nostres, vam perdre 1-0, 0-1. És cert que ara esteu a les portes de ser campions d'hivern, però que veníeu amb una mala dinàmica en aquest partit, no? En quedaran jornades sense guanyar... Sí, veníem amb mala dinàmica de resultats, perquè ho estàvem fent bé, estàvem fent bons partits, però no acabàvem de guanyar. I clar, un mes sense guanyar, teníem moltes ganes de guanyar aquest partit, i més contra el Parets, que el teníem a 3 punts, doncs millor que millor. La part positiva, si hi ha resultadistes, és que els equips directes, els rivals directes també, més o menys, quan el Berga perdia, el rival directe perdia, quan ja fos el Parets o inclús els altres, i inclús potser també es va notar el partit, no? La por que potser teníeu vosaltres per la mala dinàmica, que pots tenir una mica vulguis o no, potser també la tenien ells, i això va fer que... I també és una sort que és una lliga molt competitiva, que qualsevol de dalt pot perdre en qualsevol de baix, si no té el dia encertat, o pot perdre en qualsevol. En temporades anteriors l'equip acostumava a patir en l'inici, no? Costava una mica d'arrencar i feia segones voltes brillants, sobretot l'any passat. Aquest any ha canviat. Noteu que amb aquest canvi l'equip pot ser constant tota la temporada, o patiu perquè la plantilla es curti perquè hi pot haver una davallada? No, per això no patim. Ja podem patir perquè hi haguessin lesions, al ser una plantilla curta, però clar, és un any més tots junts o quasi tots junts. Hem fet 3 fitxatges que s'han integrat molt bé al grup, i això també es nota, quan vas mantenint el bloc, els jugadors junts, i les ganes que tenim cada jugador, doncs és el que ens està fent estar dalt. No sé si, ara per saltar amb el temps, si hi hagués un hipotètic ascens, ara que parlem de plantilla, si creus que és la plantilla suficient per estar a primera, en el cas de que s'hi arribés, o creus que s'haurien de fer reforços o algun retoc, o creus realment que s'haurien de fer reforços importants? Bueno, ara mateix també et diria que no seria el moment de plantejar-s'ho, ni molt menys. Després, no ho sé, jo crec que tenim molt bona plantilla. Clar que algú sí que hauries de fitxar, perquè si anéssim a primera catalana amb 17, ara que es recuperarà el Rafa, seran 18 jugadors, jo crec que és plantilla curta, si fas un ascens a primera catalana. Però pel nivell de jugadors nostres no crec que haguéssim de treure ningú,
ni molt menys, però ja et dic, fer algun fitxatge perquè és una plantilla curteta. I abans parlaves de lesions que podrien acabar sent, en una plantilla tan curta poden acabar sent molt determinants les lesions. Tu, en primera persona, n'has patit en les darreres temporades, ara mateix com estàs? Ara de lesions estic perfecte, toquem fusta, però sí que, clar bé, jo em vaig tenir una que va ser un any de lesió. El Rafa a principi de temporada també em va patir una que ja ha estat fora fins ara. Jo crec que suposo que ara gener començarà a venir. Clar, aquestes lesions són perilloses. Clar, suposo que quan estàs un any fora del camp, quan tornes, tens sempre aquesta mena de... no? Aquesta mena de respecte, de, hòstia, quan notes alguna molèstia, que... Bueno, la por o sensació aquesta de hòstia, només en el moment que tens mal en el mateix lloc. Ja. No tens la por de, hòstia, ara no fico el peu aquí perquè m'ho puguin tornar a fer. Això és important, perquè... Això no, bueno, almenys en el meu cas no em passa. El que sí que em passa que si em faig mal al mateix lloc, dic, ostres, em preocupo més que si m'ho faig a l'altre peu. Perquè la lesió em va ser? El turmell, a l'estràgal. Pues és important que la por la tinguis just quan t'has fet el mal que no abans, perquè moltes lesions, i ho comenten els especialistes, que venen d'això, de la por aquesta de no ficar el peu o donar una mica, donar una fort o el que sigui. Això de moment no. Jordi, en les últimes temporades, bé, el tema és, qui ho havia de dir, no? Que en 2 temporades pràcticament l'escenari, el panorama berguedà hagi canviat d'aquesta manera, no? L'Avià en 2 temporades ha passat de ser a primera catalana sol a baixar a tercera amb el Gironella i a deixar el Berga sol a segona. Aquest canvi de tendència, podríem dir radical, a la comarca, a què creus que es deu? Jo crec que es deu, sobretot, anys enrere de començar a fer la feina ben feta, amb el futbol base, sobretot, i el futbol base, si tu cuides bé i potencies el futbol base, a la llarga el primer equip t'ha de rendir. I el Berga porten anys fent les coses al futbol base molt bé, per el meu punt de vista, i s'està reflectint. Sí que és molt difícil que, i ojalà que tothom pogués arribar al futbol base al primer equip, però jo crec que un bon primer equip has de tenir una base bona. Déu-n'hi-do, per això sembla que aquest any s'està consolidant l'esglaó que t'ha de catapultar el primer equip, que és el B que està bé, a quarta catalana. Sí, ara va punxar Sant Llorenç, però bueno, segueixen allà. Sí. A més és un B que és jove, són jugadors pràcticament tots que surten de fa pocs anys de juvenil, no? Per tant... Sí, és així. I que saben que amb una plantilla curta del primer equip, que si hi ha alguna baixa, doncs, no per ser titular, però per algun reforç, jugar partits i tenir minuts, segurament. I tant. El Prat és un entrenador que, hi ha casos de jugadors que els ha posat sense problemes quan ha fet falta. Inclús el juvenil també el tenim bé a primera aquest any, i també hi ha nanos molt bons al juvenil, que venen entrenant nosaltres i algun dia si han d'ajudar-nos amb el que sigui, ho podríem fer. Tornem a segona, amb la temporada actual. Qui creus que pot ser el rival en aquesta lluita per l'ascens? Jo crec que la Gramenet. Si hagués d'apostar ara un, apostaria a la Gramenet. No perquè vagi segon, sinó... Bueno, i veient-los tot, ens falten les franqueses i la sabadellenca, que va a la part baixa. Jo crec que la Gramenet serà el rival fins al final. Li fem alguna aposta a l'Eix? Què et sembla? Li demanem alguna aposta? Sí, no? Som a mitjans de temporada. El Berga és líder, amb 3 punts d'avantatge respecte a la Gramenet, en aquest cas. Sí. Si hi hagués un ascens, un hipotètic ascens directe, sí que és molt llaminer pensar-hi tan aviat, però si hi hagués un ascens directe, podem muntar alguna mena d'aposta que quedi així gravada i... Jo apostaria, i ara si m'equivoco em farà molt mal, però que per nosaltres. Si hagués de fer una aposta, Vale. I en cas que sigueu vosaltres, home, juguem-nos-hi alguna cosa. El que vulgueu. Va, repassa el 0 ja està gastada aquesta, no? Vale. No, tu, va. Pintar-nos els cabells de verd per entre rivals? No és massa. Vermell sí. Vermell, va. Vermell? Vermell i blanc del Berga. Has de proposar com a capità que mitja plantilla vagi de vermell i mitja de blanc. Crec que tens el poder. I podem fer un mosaic o alguna cosa. Els hi comento i us ho dic. Perfecte. Bueno, doncs queda clar, no? O sigui, mitja plantilla vermella i mitja plantilla blanca.
Sí. Hòstia, els blancs pariran per xoc, de veritat, Bueno, va, doncs queda enregistrat aquí, a la tertúlia d'Entre Rivals, el capità del Berga que s'ha compromès a que si l'equip aconsegueix l'ascens directe farà per maneres de que la plantilla es vesteixi, s'indumentalitzi com a tal, vermell i blanc. Aleix, aquesta setmana hem parlat del Berga aquí en profunditat amb el Jordi, però han passat més coses, oi? Tercera catalana. Jo destacaria primer l'Avià, que per mala sort van perdre a l'últim minut pràcticament. Per cert, derrota que per alimentar una mica la polèmica al camp del Berga es va celebrar. No per part dels jugadors, però per els aficionats i això. Es va celebrar, molt bé. L'Avià segueix tercer, el Gironella segueix segon, que va empatar a 0, i el Porreig, que sorprenentment al camp del Navàs 3-0. No tenim referències sobre aquest partit, però aviat les tindrem. Quarta catalana, què destaquem? Doncs que l'Olban va guanyar, que el Sant Salvador de Cerc va perdre contra l'Avià B, el Montmajor va empatar 2, el Cacerres va guanyar i el Berga B va empatar 3, com deia el Jordi abans, al camp del Sant Llorenç. Contra el líder, no? Va empatar? Va empatar contra el líder. Imagina't. Bueno, està treballat. No havia jugat, no, tu? Sí, que havia jugat, sí. Com t'agrada apretar, Bàsquet i handbol, què? El bàsquet va perdre el camp del Santpedor i l'handbol va guanyar. Estan de vacances ja, fins a finals de gener ja no tornen a jugar. De vacances com a líders, també, líders invictes i queden 2 partits per acabar la primera volta i poden acabar invictes la primera volta. I en futbol sala, el Cacerres masculí va guanyar, el futbol sala Porreig... No, perdó, el Cacerres masculí va perdre, el futbol sala Porreig va perdre i el Cacerres femení va empatar. Val? I crec que amb això ho tenim més o menys tot repassat així per sobre. També dic que Xavi Tomassa i Roger Camproví van fer una molt bona actuació a la Seu, van quedar primer i segon respectivament, primer Tomassa, segon Roger Camproví, per tant bergadans a l'èlit també de les curses d'atletisme. Avui hem parlat del Berga, del Club Esportiu Berga, del primer equip que està en un grandíssim moment de forma, està primer líder de segona catalana, aquest any com a únic representant de la comarca, però Déu-n'hi-do quina actuació. El Jordi Torner, el seu capità, ens ha fet promeses, ens ha fet una mena de radiografia del que ha estat aquesta temporada i seguirem molt pendents, com sempre, a www.entrerivals.cat. Avui és l'última tertúlia de l'any. La setmana que ve, setmana de Nadal, i hem decidit que farem una aturada i ja ens veurem després de Reis. Per tant, recordeu, passeu tots un bon Nadal i recordeu que aquí ens trobareu una altra vegada després de Reis, al Bar Tucci, a la tertúlia d'Entre Rivals. Que vagi bé. Adéu, adéu. Adéu. Bones festes. Llana d'altura de 1,80 m llarg, 1,90 m. Tenia el 95% de possibilitats de guanyar.